A veure, nota per mi. Segona versió de la part 6 del vídeo sobre envasos i reciclatge en pisos compartits. Hashtags... Hashtag ecologisme, hashtag lifestyle i hashtag healthy. Si com jo voleu fer del món un lloc una miqueta més habitable, recordeu que les carmanyoles de cartró no s'han de llançar directament al contenidor blau, sinó que primer se'ls ha de treure aquest plàstic d'aquí. Sí? Ho veieu? Doncs els meus companys de pis resulta que no ho veuen. Ni puto cas, que després tira els condons pel vàter. Seràs mentider? Que idiota. Ui, la que es grava desmembrant una carmanyola. Si ho féssiu vosaltres no ho hauria de fer jo. Que amb l'excusa que treballeu 1000 hores a la feina, no foteu res al pis. Mira, Helena, m'encantaria tenir temps per salvar el món. Però acabo de treure els peus del llit i ja tinc 50 missatges del meu cap. Tu saps tot el que porten aquests cereals? I després per dinar et fots tota aquella merda precuinada, si és que... Saps què podries fer? Podries començar a fer batch cooking. I tu podries començar a parlar català? Ai, que ho dic de debò. O sigui, curro com a mínim 10 hores al dia, més els mails i missatges nocturns del motivat del meu cap. I a sobre vols que em passi el cap de setmana a la cuina? Ara corro. Ai, Daniel, fes el que vulguis. Jo ho dic pel teu bé i pel del planeta. Però no em diguis, Daniel! S'està millor al carrer que dins de casa. Quan ningú ens veu la cosa canvia. S'està millor al carrer que dins de casa. No vull ni explicar res del que passa. Que passa, que passa. S'està millor al carrer que dins de casa. No vull ni explicar res del que passa. Escolta, quan puguis, em passes l'informe amb l'engagement del tuit de les rentadores. Sobretot vull saber retuits, likes i impressions que hem tingut a les xarxes. Sí, la gent no parla de res més que de les teves putes rentadores. I dinamitza una mica les xarxes, fem algun mem, alguna broma de ventiladors, aquestes coses que feu als communities. No sé. Sí, si vols et faig el dinar i te la mamo mentre menges. No te n'anaves? Prendre pel cul, me'n vaig. No. Avui treballo des de casa. Bon dia de merda. Que contents estem tots avui, eh? Vaig de puto cul. M'han tornat a canviar l'horari. A les 2 de la matinada m'ho van dir ahir. És que s'al·lucinen. Ara me'n vaig a la botiga fins a les 5. Oh, gràcies. I després al vespre al bar, que m'han demanat que els ajudi. No vindràs de birres? La conciliació són els pares, Danielet. Tia, al final petaràs. Mira, seria la manera de descansar. Collons. Al meu cap. Que demà m'hauria de quedar un parell d'hores més. Però te les paga, no? Dani, t'ha de pagar les hores extres. Què diu el teu conveni? Quin conveni? Com que quin conveni, Dani? El teu conveni laboral, on apareixen les condicions mínimes que has de tenir. Ell també fa hores extres i no se les paga. Hòstia, però ell és el puto propietari de l'empresa! Se les paga amb el que no et paga tu! Senyores i senyors, la cara de qui acaba de descobrir que està explotant. Ai, Daniel! Se me'n pau! Portera, la correspondència... És de la immobiliària. Obriu-la, no? Obre-la tu. El contracte és el teu nom. Ja, però... aquí vivim tots tres. Jo no vull obrir-la, que porto mala sort. Hòstia. Que ens ha pujat el lloguer. Sí, va. Que sí, que sí. Que se'ns acaba el contracte. Si el volem renovar, ens el pugen. Es durà a terme la renovació i s'actualitzarà la quantia de l'import mensual... Però quan? Passant dels 900 euros actuals als 1.400. 1.400 pavos. Però com es pot ser tan miserable? A veure, és que el que era estrany era que visquéssim aquí per aquest preu. Vull dir, un pis de 3 habitacions, reformat, amb llum natural. El terra està polit... Mira, toca'm els ous.
Encara els haurem de donar les gràcies que no ens l'hagin pujat a 2.000. Que no. Que no, tia, és que jo no puc pagar quasi 200 euros més cada mes, eh? Aleshores sí que no menjo ni sa ni cereals d'arsènic. Sí, doncs si tu no pots, imagina't jo. Jo tampoc. Què passa? Que els meus pares no m'ho paguen tot. Bé, doncs què fem? Diem que no. Cremar la immobiliària, això farem. No, a veure, calma. La immobiliària ens apujarà el lloguer tant sí com no per molt que els queixem. El contracte s'acaba i si no acceptem, no ens renovaran i buscaran algú altre i al cap de 2 dies ho tindran llogat. Doncs busquem un altre pis. Sí, segur que un tio amb contracte de pràctiques i a mi, amb 1.000 feines de merda, ens accepten en un altre pis. Però a veure, si no podem quedar-nos aquí ni podem buscar un altre pis, què fem? Podem llogar una habitació. Quina? Si algú es fot a viure en aquest trastent, surt amb 3 malalties. Tia Elena, és supercreepy. Ai, hi ha coses pitjors. Mira, podem posar això a l'anunci. Una bona merda per entrar-hi a viure. És un trunyo, però escolta, hi ha trunyos pitjors. Ideal assassins en sèrie. S'ha d'arreglar, però si el lloguem per... jo què sé, 600 euros, cobrim l'augment i els 100 que sobren els dividim. Encara hi sortim guanyant i tot. 33 euros. Són uns quants kebabs, això. O la factura de la llum. 33 hòsties us fotré. No cobrarem 600 euros per un forat. Seríem tan cabrons com la immobiliària. O tan llestos. Que no llogarem el puto traster. Parla amb la immobiliària. El contracte està al teu nom. Digue'ls, sobretot, que jo sóc el de les xarxes d'una empresa d'electrodomèstics i que cobro una merda. I que aquesta cobra una merda de moltes feines de merda. Però que segueix sent una merda. Ai, d'acord. Però que ja us dic que ens diran que no, que ens la pugen i punt. Marxo ja, que vaig tardíssim. Ens veiem després, no sé quan. Adéu. És molt puto heavy, tia. 1.300 euros. 1.700. Però què collons pot pagar això? Hi ha gent que cobra molta pasta, Dani. Posarem 3 cullerades de iogurt. Una culleradeta petita de cúrcuma en pols i una altra culleradeta de mel. Després ho barrejarem tot bé fins que la mascareta tingui una consistència homogènia. Saps aquella tia que fa les rutines de skincare? Allò d'explicar les merdes que es posa a la cara? Saps quan li paguen? 800 euros per vídeo. Collons, tu també cobres això? No, jo no, que jo estic començant. Hola, què tal? Soc l'Helena Planes. Estic molt contenta que m'hagueu contactat. La veritat que aquests dies estic tenint diverses entrevistes. Podem comentar tot el que calgui sobre calendari de publicacions, stories, si voleu que vingui algun esdeveniment presencial. Faltaria ultimar tots els detalls econòmics i signar el contracte. Obre't un compte d'OnlyFans. Fa 3 anys que estàs començant. Esperes algú? Sí. Algú que podria estar interessat en llogar el traster? Tia! Què? És només a veure com va, sense compromís? Hola, vinc què tal? Vinc a veure el pis. Sí, benvinguda, ets la Blanca, sí. Oi? Endavant, t'ensenyo. Digues. Aquesta és la zona comú. Mira, ell és el Dani. Hola, sóc la Blanca, encantada. Dani, si vols seure... Tu... Vale. Digues. Tu no fas contingut a xarxa? Alguna coseta faig. Avui és la Mercè, és la festa major de Barcelona, però qui és aquesta Mercè? Jo vull parlar de la llegenda d'Hèrcules i la creació de la ciutat de Barcelona. El que ens han quedat són les carasses, que eren de dimonis, satis, cares una mica horny. Así que aquí tenéis un road trip mórbido por diferentes partes del cuerpo de figuras históricas de la mano de la agencia más peculiar, curiosa, friki y gratis de la historia, la mía. ¿De veritat? Jo et conec, jo et segueixo. Sí? Sí, bueno, espera, seiem. M'estec. Seu allà. Molt maco, eh? No hi havia moltes fotos, però és molt maco. Com que... On no hi havia fotos, de què? Del pis. Vinc a veure el pis. Ah, en un anunci. Sí. No,
Sí, sí que, però sí que hi havia fotos. Vaig posar la foto aquí del menjador, de la zona comú de treball. Vas fer una sí. Sí, clar. Ah. Sí, sí. Potser mira, és que no es van acabar de pujar, potser va haver-hi alguna interferència. Segurament, no moltes interferències. En aquesta casa hi ha unes interferències sí? que no te'n podries imaginar. Vale, però aleshores, tu la coneixes? Que sí, que jo veig vídeos seus. Bueno, fas vídeos en català, en castellà... I... Sí, sí, sí. Que fort. Quina casualitat, no? Fas? És que jo també sóc creadora de contingut. Ah, sí? Què fas? Sí, estic començant, eh? Vull dir... Com fa que comences? Que... Vaig començar fa 2 anys, ah. però... Bueno, tu deus saber-ho, no? Que és una cosa que requereix temps i... Perquè tu quan vas començar? Fa una miqueta més d'un any. Ah. Ah. Com? Però és a dir, que no pots viure només amb el que guanyes a xarxa? Hola. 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 Ai, hola. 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 Què passa aquí? No sabia que venies. No, és que tenia com... Tinc mig horeta ara entre una cosa i l'altra. Ah. I així aprofito per berenar i seure una mica. És la Sara, és la nostra companya. Hola, hola, encantada. Quedes aquí? Ai. Sí, un moment. No, que no t'estic fent fora. Vale. Això és meu? Sí, estava per aquí tirat tot. Una suada Sara, amb Sara, el vis. Perdona, sí, això no passa sempre. Una bici. No passa res, Sara, que tenim una convidada, per favor. Perdó, però és que no hi ha res. La Sara és, sí, no sé si la Sara és com d'anar per casa. Però és que quan et toca una carraca... Fa molta estona que estic intentant agafar la bici, estic fent terra a la feina, arribaré suada i és tot una merda. No, que estàvem parlant perquè... Bueno, ella és la Blanca. Hola. Ella és creadora de contingut. Sí. Ah, mira, com tu, no? Sí. Però també treballa, com tu, que fas com moltes coses. Doncs ella també treballa. Esclar, ah. És que generar contingut és una feina o no és una feina? Sí, sí. És una sí. feina, però potser no vius molt bé. Doncs jo faig safareig. Bàsicament, jo li dic safareig vintage, que és safareig que va passar fa molt de temps. És a dir, doncs, reis i reines que es van embolicar, que tenien amants, pintors que potser no eren les millors persones del món, actors que la van liar perdíssima, cosetes d'aquestes, que potser no t'expliquen a l'escola, però a mi és el que em sembla més interessant. El Dalí, al final, va desenvolupar la seva sexualitat d'una forma una mica estranya. Casanova, un dels fuckboys més famosos de la història. Saps com funcionen les eleccions? La història del sexting. Bienvenidos a Cancelando Personajes Históricos, en este episodio, Frida Kahlo. De la manera que s'ha mitificat la Frida Kahlo, que et pots comprar 30.000 coses sí. en qualsevol botiga cutre, perquè ha sigut com... Què passa? Que sembla que sigui l'única dona pintora de la història. Clar, això és veritat. De quina sigui... manera l'has cancel·lat? O sigui, tinc molta curiositat. Per una banda, he parlat de les coses que feia ella, com per exemple feia apologia a diferents dictadors, i alhora també tenia algunes actituds masclistes, però que es podien justificar perquè estava en una relació bastant tòxica amb el Diego Rivera. I alhora també he comentat que aquesta mitificació que se li ha fet tampoc és culpa seva, és a dir, la tenim com una icona del feminisme o una icona de... Mira, sí que hi havia dones a la història de l'art i només has parlat de la Frida Kahlo, no és culpa seva, és una cosa que ha passat un cop ella ha mort. Saps? Llavors va ser una mica comentar això, les coses que havia fet ella i també aquesta Frida Kahlo més comercial. I també em dijo, no me gustan los gringos, son aburridos y tienen cara de panecillos sin hornear. Otra cosa, també era amiga de Picasso. El Picasso va tenir una sèrie de dones plorant. I tu, si no saps que el Picasso té una història de molt masclisme i d'abusar físicament a les seves dones, no entens aquelles pintures i que pintava aquelles dones perquè eren les úniques dones que coneixia. O sigui, només va pintar un quadre amb una dona somrient una miqueta, perquè només coneixia a dones tristes. I si no saps aquesta informació, que és el que jo intento donar als vídeos, no podràs entendre completament la seva obra. I això passa amb moltes coses. Senyoretes d'Avinyó. El que passa és que senyoretes no eren. I d'Avinyó, a França, tampoc. Sinó que eren prostitutes d'un bordell del carrer Avinyó de Barcelona. Que Mozart esperava trobar-me coses més fastigoses i l'única cosa que feia era enviar cartes amb bromes de pets i cul. En realitat era català, el Mozart. Sí, sí. Sóc una mica Mozart. Bastant. Escolta, Sara, tu t'has adonat del Dani als matins? Tu també ho sents. Sí, esclar. Què deu fer? És com una mena de badall, però mig que... Hola! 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 Ai. Perquè a mi una cosa que em va sorprendre molt quan vaig veure el teu canal, que sent un canal sobre cultura, hi hagués tanta gent que li interessés. Ja, a mi això també m'ha sorprendre molt, perquè jo, és que és això, és una cosa que és cultura, que se suposa que la joventut d'avui dia no li interessa, que la joventut d'avui dia no llegeix, que he rebut comentaris així,
I no és cert, i això justament per sort tinc la sort de tenir un mòbil que pot demostrar que a la gent li interessa la cultura i sí que és cert que la que em segueix, que és una mica més gran que jo, però també hi ha gent molt jove i gent que potser encara està a primària i li interessa la història, li interessa la cultura. Si ves esto como algo sexual o pornográfico, probablemente no tendrías que estar interactuando con otras personas. Justamente es una escultura que demuestra que el cuerpo humano desnudo puede estar desvirtuado de lo sexual. ¿Ha passat alguna vegada que t'hagin censurat algun vídeo, alguna foto? Sí que és cert que m'han tret, o sigui, m'han esborrat alguns vídeos per nuesa. Perquè jo vaig posar una escultura nua, m'han esborrat el vídeo, vaig pujar un altre cop el vídeo amb el penis tapat, però amb un plàtan. I també me'l van esborrar. Sí, estic al·lucinant que fins i tot amb pintures i escultures passi. Sí, sí. No, i tu no riguis tant perquè m'acabes de censurar les tetes només de canviar-me la samarreta que s'arriba. También soy feminista. Y eso ofende mucho, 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 mucho. También, según esta persona, defiendo mucho a la mujer, de fondo tengo gotele y uso mucho los dedos. Si alguien sabe lo que significa esto, que me lo diga, porque llevo como un año dándole vueltas a este comentario y aún no entiendo lo que quiere decir esta persona. Tu creus que és possible viure de les xarxes o no? Hi ha gent que s'està dedicant, llavors possible és. Però també és molt complicat i s'ha de ser realista. I també hem de pensar que hem de pagar unes coses, tenim uns gastos, tenim unes obligacions i que a vegades no són compatibles amb les xarxes o viure només de les xarxes. No ho sé, una jornada completa no està feta per mi, saps? Sí, a veure, jo penso que les jornades així llargues no estan fetes per ningú. No. Però a vegades toca fer-la. És a dir, tu estàs dient, jo puc fer això perquè tinc aquest recolzament dels meus pares, però fins a quin punt tindràs aquest recolzament? Fins a quin punt? O sigui, quina projecció tens? Doncs, a veure, jo calculo que en breus podré, doncs, això, tenir algun contracte més tancat amb alguna marca i al final és una miqueta anar fent un Tetris, un puzzle, no? I quant de temps penses que arribarà aquest punt? De marques, tal? Doncs, a veure, jo crec que ho estic fent prou bé i ja començo, doncs, a veure alguns resultats, però és veritat que no ho sé, potser 3-4 mesos. Mesos? Jo crec que això no seran 3-4 mesos. Jo crec que potser hauries de mirar, doncs, una forma de combinar xarxes amb feines. Ja, sí, ho estic començant a plantejar. Jo tinc una comunitat actualment d'uns 1.350 followers. Estic introduint alguna nova secció que està funcionant molt bé. L'últim vídeo que vaig penjar era sobre reciclatge en pisos compartits i ha arribat a unes 300.000 visualitzacions, així que estic encantada. Clar, a mi m'agrada molt el que faig. Llavors, a mi m'encantaria, en el món de les meravelles, poder viure d'això i poder seguir fent això perquè m'agrada moltíssim. Però sí que és cert que, com he començat fa res, realment, perquè sí que és cert que jo feia coses a YouTube, com t'he dit, però a TikTok he començat a fer res, estic encara com en període de prova. Estic veient una mica què passa i segons el que passi ja decidiré, però serà una cosa d'aquest any i potser el següent, però el següent ja prendré una decisió del que faig. Jo és veritat que quan t'he vist entrar per la porta i li he dit aquesta noia fa contingut a xarxes, jo sé que em pensava que vivies només de les xarxes. No, això és una cosa que jo penso que molta gent es pensa, però és que no és així. Sí, vull dir, per exemple, els meus amics m'ho deien, però tu ja estàs vivint d'esto, tal, i jo deia, és que no és així, perquè és que... Vull dir, i ells han començat a prendre consciència quan s'han adonat que molts cops ells quedaven per fer una birra o el que sigui, i jo no podia perquè és que estava treballant, perquè m'estava combinant tot. Perquè pot ser que les xarxes siguin la nova versió del somni americà, de sobte? Una mica sí, perquè jo penso que veus una mica de números i ja et penses que aquesta persona està vivint d'això, quan és bastant probable que no, però bueno. Ja. Yeah. Si tu un vídeo te'l veu molta gent, no, com què? Fas kitikling al banc o què? No, amb, jo què sé, 500.000, potser guanyo 30 cèntims. Què? Ah, és que vosaltres penseu que és tot molt fàcil i ho és tant. Mare de Déu, Helena, estàs arreglada. I com dines? No ho entenc. No, amb la feina. Clar. I també visc a casa dels meus pares, ara. Ah, clar. Ah, vius a casa dels teus pares? Sí. D'acord. Però llavors, o sigui, entenc que a casa dels teus pares tens un espai per poder fer això. Bueno, la meva habitació. Clar. Dorms i treballes al mateix espai? Sí, sí, sí. Vull dir, sense cap mena d'això, però jo sóc de Bordils, em estic pagant aquí un lloguer i la meva vida està superregida pel fet d'haver de pagar el lloguer. Clar. Si vius a casa dels teus pares, entenc que... O sigui, més llibertat la tens per poder fer el que t'agrada. Clar, no tinc aquesta angoixa, però clar, en algun moment m'agradaria. Clar, clar. Hi ha persones que no poden ni estalviar, perquè com tot el que estan guanyant per la feina l'han de pagar en lloguer, vull dir, la compra, el que sigui. Mm-hmm. Jo encara puc estalviar una mica.
I no et sembla trist que la nostra perspectiva generacional sigui tenir un pis? Sí. A veure, jo intento ser positiva i espero que en algun moment, doncs, tenir un pis digne, que potser l'has de compartir, no sigui l'objectiu principal. Espero que en algun moment s'aconsegueixi millorar una miqueta això. Clar, és que ha arribat un punt que l'haver de compartir pis, com que quasi que sembla com l'única possibilitat, s'ha acabat romantitzant, no? Sí. També després em diuen el típic de generació de cristal, quan l'únic que estem demanant són coses mínimament dignes i tenim una esperança d'aconseguir-ho, i per això mateix ens posen aquest mute, que és que no té cap mena de sentit, però bueno. No, perquè és que sembla que ens queixem per queixar-nos, eh? Exacte. I que si no ens van bé les coses, sigui per culpa nostra. Per què? O no agafem una feina que ens doni més calés i pugui viure tranquils, perquè ai, estem perseguint els nostres somnis, o perquè no ens va res prou bé, o no hi posem prou ganes, no? I és com... Sí? Ah, Jaume, hola. Què passa? Jo avui estic de vacances. Vull dir, no... T'entenc, però entén-me tu a mi. Un dia que tinc de vacances i m'he de posar a treballar. Tu saps que la setmana passada em va trucar a les 3 del matí? I jo... Mira, jo no diré res, però jo crec que anava borratxo. Se'm cauen els auriculars? No, doncs això que et deia. Que, a veure, que jo... A mi no m'agrada criticar, parlar malament de la gent. No és el meu estil, però... Que em va trucar dient... Escolta, Dani, demà has de presentar... Jo no entenia res. I tu no m'ajudes si l'únic que em dius és... No, fes-me un favor. Sé que són 5 minuts el que he de fer, però no em dóna la gana. Tu saps que tenim un conveni? Ah. No, doncs jo no ho sabia. Un conveni laboral. Tu et vas llegir el contracte? Ah, jo tampoc. Ja ho sé, ja. I el que ens has dit abans de la generació de vidre... va una mica lligat amb també una... Bueno, no amb la censura, però amb la queixa. A mi m'ho han dit molt. Justament pel tema de cancel·lando personatges històrics m'han dit molt en plan d'això és la generació de vidre aquesta que es queixa per tot. I jo penso que no ens estem queixant, o sigui, no ens estem queixant sense motiu i tampoc tot el que diem és una queixa. Claro, también tengo el error de ser de la generación que soy. Una generación que creemos que lo sabemos todo y que no hacemos más que llorar sin aportar nada al mundo. Una generación patética que solo mama. Para empezar, no me ofende absolutamente nada ser aquella generación conocida por poner límites o ser una generación que reflexiona sobre sus acciones pasadas, presentes y futuras y las consecuencias de estas. Pero claro, cuando a mí me dicen generación de cristal, digo gracias más que nada porque tú has visto, por ejemplo, el cristal de Murano o el palacio de cristal de Londres, Madrid, brutales. Es que pensando un segundo, nos están llamando pibones, nos están llamando monumentos y nos están llamando patrimonio cultural de la humanidad de la UNESCO. ¿Qué más queremos? Quin contingut consumeixes a les xarxes? Ostres, jo haig de dir, és que sóc la típica boomer, que miro els reels d'Instagram que surten de TikTok. Ai, per favor, però si això jo pensava que no existia ja. Llavors miro caigudes de gent... i gats. Tu segueixes algun tipus de mètode? Tens algun, no ho sé, algun truquillo d'aquests com per aconseguir que els teus vídeos es facin virals? A veure, jo penso que sobretot consistència. I després que a mi em van dir que per tenir èxit a TikTok havies de fer vídeos curts, parlar de coses poc intenses, fer servir música, i és que jo faig tot el contrari. Aleshores no tinc cap consell. Estàs apuntant tot, no? Et sap greu? No. Pren apunts, pren apunts. Pren el mètode, cuidado. No, és per tenir un referent, és per tenir... Clar. Si no et sap greu. No. Contenido que está basado en la especulación y la intención de crear contenido basura no es para todo el mundo, porque claro, soy muy pesada, perdón, pesadita, muy aburrida, ridícula, lloro mucho, no lo hago en bikini, no envío fotos de mi cuerpo, no le doy mi culo a esta persona y mi diente no cuesta 40.000 dólares. Jo què sé, la gent comenta unes coses a vegades... I a mi una de les coses que em fa més por és com els comentaris, no? Com reaccionar a la gent i... Fa impressió. O sigui, jo, per exemple, he tingut vídeos, un vídeo concretament, que vaig rebre moltíssim hate. Però ets a dir que aquell vídeo, per exemple, no em va afectar molt, però, per exemple, vaig penjar un vídeo que era un error, que tothom el va corregir, i era un error que no és gens personal, o sigui, no era un atac personal, i em va afectar moltíssim. Però moltíssim, és a dir, que em van agafar el mòbil i me'l van... apartar una estona perquè estava fatal. Jo crec que és més el dia que tu llegeixes les coses que no pas les coses que et diuen.
L'altre dia vaig veure un vídeo d'un noi... Un noi que toca la guitarra i fa cançons. Bastant... A mi no m'agrada. Què? I és la seva il·lusió, i ho penja i punt. Hi ha gent que el critica, perquè hi ha cada comentari que la gent també es passa, que dius, a veure, tampoc cal... Bueno, però a veure, si ho fa malament és l'altre assunto. No, però potser és la seva il·lusió. Per què collons has de venir tu, Francisco de Huelva, a dir-li lo haces muy mal? Què t'aporta? És que per això a mi em fa pal, quan l'Helena em diu vent aquí a les xarxes, no sé què, és com... Jo què sé, jo ja estic en contacte amb la gent que m'interessa, saps? Ah. O... No em vull posar aquí a la selva dels lleons. No. I Blanca, tu recomanaries, per exemple, en un cas com el de la Sara, que és il·lustradora i que ella, bueno, ja ho veus, aquí té com mil molt propostes. Xulo. És que jo ja li dic, jo dic que seria interessant que s'obrís un perfil a xarxes i que d'aquesta manera doncs pogués ensenyar el que fa. Creus que seria una bona idea? Jo penso que sí. Tu no vols? Entre això que també dèieu, que et fan fer el contingut de certa manera, que si ho penges a no sé quina hora tindràs més èxit, que si ho fas així, no sé què. O sigui, a mi això ja em tiren enrere, però així. Ja, però és una manera de començar, vull dir, és una manera que la gent et comenci a conèixer, a veure, que et comparteixin. A veure, o sigui, haig de dir que si tu no vols, cap problema, perquè això es transmet també. O sigui, es nota quan una persona pensa una cosa perquè li fa il·lusió i es nota quan una persona pensa una cosa per obligació, per fer números. Ja. Llavors, això es notarà. Però jo és una cosa que et recomano. Jo no queda d'anar estirant, que m'he encantat aquí com una mala cosa. Bueno, jo haig de veure l'habitació. Quina habitació? La del pis. És que... Després t'ho explico, d'acord? Quina habitació l'he anat a veure? No, la Blanca ha vingut a veure l'habitació que lloguem. Com has... I he vist un anunci sense fotos, una habitació, a Barcelona. Has posat sense un fotos, anunci? No. Sí, és clar. Helena, has posat un anunci? Home, és la manera de trobar gent interessada en llogar habitacions. Sí, quan s'acorda tothom de la casa que es lloga una habitació. Ai, Sara, i això no ho hem acordat en cap moment. La Blanca està aquí, d'acord? No, perdona, i tu has vingut a veure això? Jo, tu és... pretens llogar això? Ja, però és que per culpa de gent com tu que vol llogar habitacions en aquestes condicions a 600 euros que aquesta tia s'ha inventat que valia... Sara, o sigui, que no ha vist cap foto a l'anunci, que ha fet un anunci i no li ha posat foto la tia cutre. Que no es van acabar de posar correctament. Vine, que t'ho ensenyo. Sí, bé, sí, vine, que t'ensenyo. Espera un moment. No, Sara, no. No, és que què passa aquí? Vine, és que... Si anem tots, jo també hi vaig, collons. No estan passades. Això és el que aquesta tia ha posat en lloguer. Tu creus que... Tu vols llogar això? Home, no, és una mica un forat, però bueno... És un forat! És un forat! Jo us he dit que era un forat. Anem. Noia, em sap molt de greu que hagis hagut de passar per això. I he dit tu i jo, o sigui, és que ja parlarem, tios. És que teniu un molt rocostia. Em sap molt de greu. Em sap supergreu, de veritat. És que aquesta tia, no sé de què va, fa el que li surt del puto cony... I ara aquesta sensor no va. Oh! Em fa pena que la Sara no tingui èxit amb el talent que té. A veure si li surt alguna cosa aviat. Si és que si no s'ensenya a les xarxes és impossible, Dani. Sí, tu segueix en el teu món, nena. Hola. Hola. Estic petada. No quadrava la caixa, tio. Faltaven 20 euros. Tres vegades l'hem comptat. I el capullo d'en Joan, perquè mira que és capullo, i ens diuen que els havia robat jo. Llepaculs dels collons que es pensa que heretarà l'empresa. Va, vine i posem una pel·li. Ai, sí. Però una que no sigui de pensar, que tinc el cervell en estat líquid. Jo m'adormiré d'aquí 15 minuts, o sigui que tria-la tu. Ai, va, doncs una comèdia. Sí, sempre el que tu diguis. Fas un massatge? Jo? Mm. Però si és ella la del self-care. Ei. Ens fas un massatge. Els peus no, quin fàstic. Oh. Ai, d'acord, però després posem la pel·lícula. Sí. Jo, com a feminista, em venien
incels, atacar-me, insultar-me, i bueno, arriba un moment que, òbviament, no estaré amb cada un d'ells dient no, però és que mira, això que estàs dient és incorrecte i per això i per això. Jo em vaig convertir en el pitjor canal de YouTube del món, durant, estadísticament durant unes setmanes o mesos, fins i tot, de la quantitat de hate que estava rebent. Del món, has dit? Del món, sí. Sí, sí. Crec que de vegades és més una excusa per poder treure la merda que portes dins.